Gràcies, bon dia a tothom. Comencem recordant que la Paeria va signar la Carta de Ciutats Educadores l'any 90. Lleida forma part de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores i, a més, des del gener del 2016 fou escollida ciutat coordinadora de la xarxa estatal de ciutats educadores per un període de 2 anys. Aquests compromisos exigeixen que la ciutat estigui constantment amatent en tots els temes que tenen a veure amb l'educació de la ciutadania i en la ciutadania. Des de la Paeria hem de ser agents educatius de forma rigorosa i eficient. Pel nostre grup, l'educació va més enllà dels aspectes purament instructius. És un repte constant, és una manera d'entendre la vida, veient i vivint aquesta com una constant oportunitat d'aprendre i educar alhora. Què no és educació? Amb aquesta visió global del concepte d'educació i amb aquest esperit de constant evolució és que presentem les nostres propostes de resolució. L'educació és política social, pot ser la més transversal. Nosaltres defensem polítiques socials per a tothom, però no identifiquem polítiques socials exclusivament amb l'atenció a l'emergència social, que també, o la caritat. La nostra proposta de resolució, les nostres propostes de resolució en demanda del compliment dels compromisos, fa incís precisament i sobretot en els compromisos socials, millor dit, d'atenció a les persones. Com deia, presentem una proposta més estrictament de l'àmbit educatiu, del model educatiu de ciutat. És la proposta de resolució per dotar-nos com a ciutat d'un nou projecte estratègic educatiu, recordant que Lleida ja en va aprovar un el 2007, però que a hores d'ara aquest ja ha quedat obsolet. Però també entenem que un nou projecte educatiu de ciutat requereix implicació i corresponsabilitat per part de tots els agents concernits i els que siguem capaços i capaces de sumar-hi. Caldrà fer-ho, d'altra banda, de manera que tota la ciutadania s'hi senti cridat, però assegurant-nos que des de l'Ajuntament s'hi convoca un mínim de col·lectius, no només els professionals de l'educació, sinó també pares, mares i famílies, així com també representants de tots els sectors econòmics, les organitzacions sindicals, els diversos representants de les diferents àrees municipals, sense oblidar els mateixos grups polítics del nostre Ajuntament. Caldrà articular, per tant, un procés el més ampli possible de participació per tal de dotar-nos de l'instrument més efectiu i transversal que siguem capaços de fer. Els educadors professionals adverteixen als pares que s'educa amb l'exemple, més que no pas amb les paraules. L'equip de govern no està donant pas un bon exemple respecte de conceptes com compromís, responsabilitat, consens o pacte. A hores d'ara, a l'equador del mandat, l'equip de govern ha donat un pobre exemple. El POM, l'actual Pla de Mobilitat pendent de revisió, el ROM pendent de redacció, així com el Reglament de Participació Ciutadana, els plans estratègics de l'esport, del comerç o el de subvencions, entre altres, també pendents, per no parlar del seguit de mocions i propostes de resolució aprovades en comissió o ple. Totes elles, tots ells, només per esmentar-ne alguns, s'estan treballant. Estan previstos, però no acaben de veure la llum. I nosaltres sí que hem fet aquest seguiment, perquè nosaltres a les comissions hem reclamat en reiterades ocasions què passava amb totes aquelles propostes de resolució que havien estat aprovades. I ho hem fet des de la voluntat de participació, senyora Mínguez, i ho hem fet. O sigui, no ens cal fer cap llista, perquè ja ho hem fet allí on tocava, a la comissió. I les preguntes, que també les hem fet a la comissió, respecte a les preguntes cal dir que la majoria de casos no es contesta el que es pregunta. Si fossin alumnes, malament anirien en els exàmens. Com deia, amb aquest subterfugi de s'està treballant, estan previstos, es van ajornant propostes dels grups, amb el mantra de tot el mandat. Ho inclourem en el pla estratègic, pendent. L'equip de govern és com aquell estudiant que deixa la feina pel darrer dia, amb l'excusa del ja ho faré, i què passa? Acaben suspenent. Aquest és l'exemple que estan donant, excusant-se, a més, molts cops amb els treballadors de l'Ajuntament, fent-los servir d'escut humà. Altre bon exemple educatiu. Dona la culpa a un altre.
Nosaltres presentem una proposta de resolució recordant i instant a complir els compromisos adquirits en aquest Ajuntament. Comencem a donar bon exemple. La darrera és una proposta de resolució exemplificadora i exemplar. Parlem d'educar amb l'exemple. I quin millor exemple que el de reconèixer els errors dels que ens han precedit en aquesta institució que representem tots plegats. I malgrat no en fóssim actors, n'hem heretat un llastre vergonyant que cal deixar, restablint l'honor dels qui van actuar per lleialtat a un govern democràticament establert, dels que senzillament, ben educats com estaven, es van mantenir per responsabilitat, per compromís, fidels als principis republicans i democràtics. A tots aquells que van defensar la llibertat i la igualtat i van ser apartats de la seva feina, del seu lloc en aquesta institució, molts d'ells empresonats o desterrats, víctimes de l'eridanisme més recalcitrant i encrostat a la societat lleidatana, a les famílies conegudes, les que decidien i continuen decidint de sotamà el que és bo per la ciutat. Com deia, restablim l'honor dels qui van ser foragitats de casa seva, molts d'ells empresonats o desterrats. Van ser desterrats de la seva terra, aquella que havien defensat, tota una lliçó de vida. Per tots aquests arguments demanem el vot afirmatiu a les nostres propostes de resolució. Gràcies, senyor.